Ens ve una pacient a la consulta, una dona de 29 anys, i ens explica que, bueno, l'han aparegut unes lesions a la palma de les mans i als espais interdigitals i a superfícies flexores dels canells i de les mans. Ens explica el detall de que són molt pruriginoses i sobretot a la nit. Pensarem en un cas de sarna o escabiosi. Llavors, posarem l'exploració i l'orientació diagnòstica i podem ja donar d'alta el problema de salut. I aquest, com sí que té associada una guia terapèutica electrònica, doncs tenim el quadradet de color blau que, si cliquem directament, anem a la pàgina de la guia terapèutica. Aquí tenim el diagnòstic perquè ja l'hem posat abans. En aquest cas, aquesta noia no té cap condició d'aquestes, ni al·lèrgica, ni embarassada, ni lactant. L'escenari en aquest cas és una escabiosi tal qual, i a la documentació del problema de salut, clicant, el tenim en format de PDF, on ens explica la descripció del problema de salut i després els diferents escenaris que n'hi ha en aquest cas de patologia. Doncs en edat adults, en embaràs, en lactància, etc. En aquest cas, tots és la mateixa pauta, però si fos diferent, doncs es especificaria les diferents pautes. I comentaris a banda, que poden ser doncs, quan prendre medicació o quan aplicar un tractament tòpic i al final de tot, doncs, consells pel clínic. Això pel professional. Bé, la informació addicional és molt semblant, és amb aquest format una mica més farragós, més o menys és quasi igual de lo que surt amb el PDF, amb alguna petita variació, ja per aquí també tenim els consells pel pacient, però els podem treure d'una altra banda que seria més pràctic per poder imprimir i donar-li al pacient. A l'avís el podem clicar, està en vermell, i ens comenta que en aquest tractament crònic doncs, com hem d'aplicar aquesta crema, com ha d'estar les mans, quantes hores i alguna altra característica del tractament. A baix, a la dreta, tenim de color com blavós el FemDinCap que ens donarà informació del medicament. Llavors, en aquest cas, de primera opció, a la sarna ens han sortit el Permecure, del 5% amb crema de 40 grams. Ens dona tota la informació d'aquest medicament, el codi nacional, el nom complet, el principi actiu, la via per la que s'ha de posar, la forma farmacèutica, etc. I a part es pot desar, es pot afegir al pla de medicació, etc. També tenim, tal com ha comentat el Guillermo, tots els tractaments tenen evidència clínica. Llavors aquí podem, clicant al veure aquest també blavós, veure totes les referències bibliogràfiques que bueno, doncs acompanyen a aquesta teràpia, el per què han posat aquesta i no d'altres. Aquí a baix, a la segona pestanya, aquí ja podem consultar el Bot Plus. Aquesta és una pantalla que quasi tothom coneix, és com un petit vademécum, on està el medicament i advertències d'aquest tipus de tractament, interaccions, posologia, indicacions, es pot treure també la fitxa tècnica o fitxa pel pacient, etc. Ara, si volem, en aquest cas, m'ha sortit de primera opció el Permecure, de 40 grams. Si jo volgués canviar aquest medicament per la raó que sigui, passaré a la pantalla que ens ha comentat Guillermo del canvi de medicament. Aquestes són les opcions de les cremes, però si en aquest cas no, però si volgués un altre format de presentació del medicament, clicaria aquí i podria veure diferents presentacions. Llavors, també es pot escollir per medicament i cercar. En aquest cas el canviaré només per veure com es fa, pel segon, que és el Cercop del 5% de 40 grams. M'ha canviat automàticament i m'ha canviat ja el medicament escollit. Aquí tenim dues pestanyes que són d'utilitat. Perquè ens passi el Cercop aquest en crema amb aquesta sarna, haurem de donar-li a canviar favorit. I a més, de canviar a favorit, guardarà el medicament Cercop per aquesta situació. Aquest pacient de 29 anys que no estava ni embarassada ni estava amb lactància, etc. I per sortir haurem de guardar i sortir. O sigui, hauríem de canviar a favorit, clicar-ho,
i a més guardar i sortir, si no, no ens quedaria a la pàgina. Aquí ja el tenim canviat, sempre ens donarà informació del principi actiu, dosis i interval de la pauta, la durada del tractament i el que he comentat. A més, podem, si no hem registrat el problema de salut, el podrem fer també des d'aquí, des d'aquesta pestanya, i podem, si tenim la targeta col·locada, fer la prescripció directament des d'aquí. I es guanya molt de temps. Passaríem a la pàgina del pla de medicació i ja estaria el tractament pautat i l'hauríem d'imprimir. Llavors, com l'ha comentat ell, vaig ràpida. N'hi ha altres llocs per on podem anar a la guia terapèutica electrònica, que seria a la pàgina de l'agenda general, prescripció, baixarem fins a l'alçada de la guia terapèutica. Vaig a la pàgina general, que està en blanc, i aquí sí que podrem buscar o per especialitats o pel problema de salut que està aquí sota, i cercar. Llavors, en aquest cas he anat al mateix problema de salut, he posat a la sarna, m'ha saltat l'escabiosi, acceptaria i aniria directament a activar la guia terapèutica. Perdó. Una altra via per entrar és al costat de la xeringa de les vacunes, la guia terapèutica electrònica, el quadradet de color blau, i aquí tenim dos llocs. Un que seria aquest de color verdós, perquè té activat alguna guia terapèutica aquest pacient, des d'aquí directament, quan anem a donar l'alta al principi actiu, i ja dintre de la pàgina de la medicació, allà també tenim l'opció de guia terapèutica. Aquests serien els dos que estarien actius en aquest pacient, donant el clic al color verd, i si volem buscar una altra guia terapèutica que no fos cap d'aquestes dos, donaríem altres. Un altre exemple podria vindre la mateixa noia, de 29 anys, amb problema d'uretritis. Llavors, en aquest cas, l'uretritis en aquesta dona estaria, a més, la dona embarassada i té al·lèrgia a la penicilina. Això, si està condicionant-s'hi problemes, doncs automàticament ens passa la informació aquí, i si no ens interessa per la raó que sigui es poden desclicar, o si no està informat a condicionants i problemes, podríem clicar directament des d'aquí, des d'aquests quadrats. Llavors, aquí l'escenari són diversos. Haurem d'escollir el de la nostra pacient. La nostra pacient ens ha comentat que ha tingut relacions amb una parella amb gonocòcia i ve a la consulta a veure que, si s'ha de fer alguna cosa. Llavors, hem escollit el tractament de les parelles sexuals, contactes de pacients amb uretritis gonocòcica, i tenim també associat el document de problema de salut i la informació addicional, que seria aquest, i aquest altre, que ja l'he explicat, l'avís, que seria, doncs, en aquest cas, podria valorar-se la derivació hospitalària perquè aquesta noia té al·lèrgia a la penicilina, però també es podria tractar amb el Citromax. Les dues coses s'hauria de valorar. Llavors li dono l'avís, i l'avís em diu que a la valoració hospitalària seria sobretot per fer una desensibilització amb ceftriaxona. I també ens dona consells generals, doncs que s'ha de fer estudi dels contactes, que és una malaltia de declaració individual, etc. I el Citromax el mateix, més o menys la informació és bastant semblant. Per això l'avís va bé per recordar, doncs, que no se'ns escapi cap cosa per fer per estudiar aquesta pacient. En aquest cas seria la mateixa noia, que no és al·lèrgica a la penicilina ni està embarassada. I hem agafat l'uretritis aguda gonocòcica. Directament amb la guia terapèutica ens diu que la citromicina seria l'antibiòtic d'elecció i la ceftriaxona, i les dosis a donar. En aquest cas serien dos comprimits en dosis única, un dia, i la ceftriaxona surt així en color vermell perquè és un tractament que l'hauríem de posar nosaltres a la mateixa consulta. Aquí està el de 500 mil·lígrams, però està revisant i pot ser 250 o 500 mil·lígrams amb una sola dosis. Llavors, en aquest cas, aniria molt bé treure un informe, una informació pel pacient, perquè es miri a casa, dels consells dels pacients amb aquest problema de salut, i es podria imprimir i donar-li al pacient. Un altre cas seria una salmonellosi. Si cliquem a la guia terapèutica, ens saltaria el que és la guia terapèutica de la diarrea, però amb unes situacions.
Estem a la mateixa noia, amb el cas primer, al·lèrgic a la penicilina i embaràs, i un tipus de diarrea, en principi, normal, no complicada. Doncs en aquest cas, les mesures serien no farmacològiques, no s'hauria de posar cap tractament, no s'aconsella cap principi actiu. Tindria la seva documentació i el seu problema, i la seva informació addicional. Val? Seria aquest format que ja l'he comentat. I de mesures, només les no farmacològiques. Aquí en l'anterior, voldria comentar que com en aquest cas no n'hi ha principis actius, aquests quatre quadrats, aquests quatre pestanyes estarien inactives i només en aquest cas podríem registrar el problema de salut. Bé, aquest altre cas seria una sospita de salmonella o de sigela. La pauta seria, com és al·lèrgica a la penicilina, l'eritromicina, amb la pauta, clicant a l'avís i més o menys és el mateix que he dit amb els altres problemes de salut. En aquest cas, doncs, em recorda amb aquest avís que també es podria valorar la derivació hospitalària pels problemes associats. Llavors, en aquest cas és una pacient que no és al·lèrgica a la penicilina, ja m'ha canviat el principi actiu. En aquest cas ja m'ha posat el ciprofloxacino. Aquest seria una sospita de campilobacter. M'ha associat ja directament, segons la guia terapèutica, la claritromicina, la quantitat, cada quantes hores i quants dies. Llavors, aquesta última és només per ajustar posologia. He posat un bebito de 6 mesos i que ha tingut diarrees i que bueno, pot ser una sospita de salmonelosi. Llavors, la guia terapèutica m'aconsellaria el septrim pediàtrico amb aquesta presentació, amb 5 dies de tractament, i hauria d'ajustar, tal com posa aquí, ajustar la posologia, i em surt l'alerta de que aquest nen no ha sigut passat durant l'últim mes. Llavors l'haurien de passar per poder donar la dosi exacta que fos terapèutica per a aquest nen, i saltaríem a la que és la calculadora que tenim a la recepta electrònica i calcularíem, posaríem el pes, calcularíem els mil·lilitres i acceptaríem i ens passaria directament a la recepta. I això és un altre problema de salut, però per falta de temps avui no la penjarem, però la podem deixar penjada a la intranet. Moltes gràcies.